Hola i benvinguts a les càpsules de Backstage a la Casa de Música de Terrassa. Avui estem, no hi agraïem, a la Nova Jascava, minuts abans del seu concert del cicle de música moderna de Terrassa. Bona nit. Bona nit, què tal? Com estàs? Bé, molt bé, preparada. La primera vegada a Terrassa? Sí, la meva primera vegada. Ara ho estàvem dient, és curiós, però no... havia vingut a veure un concert aquí l'any passat, però no hi he tocat mai. Moltes ganes. Què podem esperar del concert? Bueno, de fet les proves ja han set molt especials, per tant només puc dir que segur que el concert també ho serà. M'agrada molt l'espai i tocar en sales així sempre és com que es crea un ambient molt bonic perquè tens el públic molt proper, per tant, no sé, jo crec que serà un concert especial. Millor tocar en sales petites que en sales grans? Jo ho prefereixo. Sí, tocar en sales, realment en aquesta gira hem fet moltes més sales que res, sobretot quan vam estar al nord i tot, sales petites, però clar, tens la gent molt més a prop i es crea un ambient molt xatxi, llavors també reps les energies de la gent. I això Ara sí. el cicle de festivals és un ambient superdiferent. Sí, no dic que no m'agradi, també és un altre concepte, vull dir, ja em ve de gust també tocar festivals, però clar, és molt diferent, has d'anar molt més a pinyón i a gas i això. I ara parlant dels directes, teniu algun ritual abans dels directes? Normalment? No, de fet, sóc molt poc maniàtica amb aquestes coses. No? Ja, a vegades és normal que la gent tingui alguna mania de vull estar sol un moment abans de sortir a cantar, o escalfar la veu, o fer-me un piti, però és que no soc... ja tinc com el cap, diguéssim, dintre de... Vull dir, pujo a l'escenari i de sobte ja estàs a dintre, no? Però sí que és curiós, de vegades ho penso, en algunes coses soc molt maniàtica i en algunes coses gens, i no tinc cap espècie de ritual. Bueno, el meu ritual és canviar-me de roba, això sí que ho faig sempre, perquè em va molt bé per fer el xip, faig zut, em canvio de roba i estic com, em fico un mono d'anar a treballar una mica, saps allò? M'agrada la idea de pensar que et fiques l'uniforme d'anar a treballar, i ja està. I això de les proves de so que hem estat veient ara? Què es toca a les proves de so normalment? Bueno, avui per exemple estàvem inspirats i fèiem tonteries, hem fet una cançó de l'Alicia Keys, fem una mica d'impro, depèn del dia estem més inspirats o menys, però també és divertit, no? Les proves sempre és un moment, a part que si et sents bé llavors és com que estàs més obert a anar fent tonteries com hem fet avui, però... Canviant una mica de tema, en el procés creatiu en quin moment penses com en portar-ho al directe? O sigui, quan escrius la cançó ja penses en el directe o això ja ve més tard? Jo crec que ben més tard, però sí que és veritat que per exemple amb aquest últim disc vaig pensar-hi molt en ja com seria en directe. El disc el vam gravar pràcticament en directe i m'interessava molt fer un disc molt pensat pel directe. Llavors, de vegades, quan estàs fent una cançó a casa, realment no penses com fer-la en directe. Jo, de fet, clar, jo les cançons les faig jo sola, no les fem en banda. Llavors jo estic jo sola a casa fent la cançó i no penso ni com serà. De vegades hi ha cançons que es queden totalment oblidades a casa i no surten ni d'allà. I no sé per quina raó. Perquè de vegades potser és una cançó que podria fer i llavors es queden allà com abandonades, però no, hi ha cançons que les penso com les fas no per pensar com les tocaràs, sinó perquè has de dir alguna cosa i ho treus. Com és això de fer cançons? És com te sentes a fer cançons o quin és el ritual? Tens inspiració o te sentes a escriure'ls? O... No tinc cap ritual, és com una... Jo sempre ho he tingut com una... És com una espècie de necessitat directament, no? No sé si això té coses bones i coses dolentes, jo crec, no dolentes, però acabes un peix que es menja la cua, perquè no vius per escriure cançons, però tot el que et passa, tota la vida personal queda totalment reflectida a les cançons, llavors acabes com... És una extensió de mi, no? Ja no és ni una extensió de mi, sinó que és que jo sóc això, i acabes com sent... Tu ets la teva música i la teva música ets tu, i això té coses... Bueno, acabes com traient, dones molt de lo teu de dintre i això de vegades et fa sentir feble. És super introspectiu i de reflexió, i fins a quin punt et fa com por potser exposar-te així? No em fa por i crec que és interessant que no em faci por, perquè quan ets vulnerable, o sigui, m'agrada molt la vulnerabilitat, no sé parlar, vulnerabilitat, no ho sé dir, però bueno, ja se m'entén, d'un artista a l'escenari, no? No que estigui despullat, però que realment està dient una cosa que és de veritat. M'agrada la gent que parla... No és necessari que parlis de coses que t'han passat a tu, però una cosa que sentis de debò. I clar, jo no tinc por d'expressar-me així perquè ja des d'un bon principi els meus problemes o les meves alegries o tots els dubtes existencials que hagi pogut tenir fins ara els he expressat a través de la música en comptes de fer qualsevol altra cosa. No? De vegades em costa molt parlar, em costa de vegades a la vida afrontar un problema i llavors pues, això queda reflectit o ho trec per aquesta via. Has plantejat mai fer com aquesta expressió en un altre idioma? Un altre idioma vols dir a nivell d'un altre... Que
cantar en català o en castellà? Sí, de fet jo escric molt en català o en castellà, però no escric molta música, però sí que a casa tinc èpoques de tot, però m'agrada molt escriure. Llavors, el català, vull dir, òbviament, tinc molt més de bagatge en parlar en català i castellà que no pas en anglès, no? Tot i que també l'utilitzo molt, però tinc més vocabulari també en català, no? Però també m'agrada cantar en anglès i escriure en anglès perquè em surten... És com tocar un altre instrument que estàs més limitat, que de vegades toco menys el piano i estic més limitada, però surten idees més curioses i paraules que dius... Bueno, paraules en el cas de... Quan escric en anglès, també és curiós, no?, que surt, perquè no sóc una persona que parla en anglès diàriament, però llavors quan escrius en anglès fas un esforç diferent. I no m'he tancat mai a cantar en català ni en cap altra llengua. Si prenc a parlar francès també m'agradaria fer-ho en francès. Crec que tot és bonic i m'escolto moltíssima música en català que m'influencia igual que la d'anglès. I obrir-te a tocar altres instruments en el directe? Sí, això sí que és el que més m'emociona de tot. Ara estic a tope aprenent a tocar la bateria, el meu bateria em fa les classes. M'agrada poder tenir el control de tot el que jo puc i per tant si jo puc aprendre... Bueno, el piano també el toco i el baix el pots xapurrejar, però si mai pogués aprendre a tocar qualsevol altre instrument que sigui de vent o qualsevol altra cosa, només per saber-ho, no per fer-ho bé, però perquè és interessant. I en aquesta línia t'has plantejat mai iniciar un altre projecte per fer un altre tipus de música o... No, però perquè o sigui, mai he pensat que la meva música és un projecte, sinó que sóc jo. Llavors, si volgués fer un projecte, faria un projecte, però jo no crec que el meu sigui un projecte, sinó que sóc la Núria, la mateixa Núria que sóc jo, és la mateixa Núria que fa la música, llavors no puc separar una cosa de l'altra, perquè és el meu projecte de vida ja directament, no és que sigui un projecte musical, que per això és perillós, perquè va molt lligat una cosa amb l'altra i et pots tornar una mica loco. Però sí que m'agradaria tenir altres coses, òbviament, i estic molt oberta a provar, no sé, un dia potser em poso a fer de DJ o un dia potser em poso a tocar la bateria o a fer música africana, jo què sé, la meva vida pot donar moltes voltes, no com la de tothom. Estàs treballant en coses noves? Sí, estic fent molts temes nous, no sé quan sortirà material nou, però estic... Clar, em vulguis o no, que diuen, bueno, estàs de gira i llavors pares per escriure un disc, però clar, vull dir, estic de gira, però entre setmana tinc dies... sempre trobes un moment per escriure i sempre si estàs inspirat no ho pots desaprofitar. Bueno, doncs, moltes gràcies. A tu. I ens veiem ara. Fins ara, moltes gràcies.